Muchas gracias. Gracias, suerte. En esta primera part, que hem tingut un poc de música, hem conegut un poc més a Abú, a José García, que ell formava part d'Estado Mental i emprèn nous projectes ara en solitari. Fins ací la primera part del programa. De seguida rebem Irene Bercher, perquè este cap de setmana a la Font d'en Carròs se celebra la Gastrofest. Fins ara mateix. Irene Berger és la regidora de Turisme de l'Ajuntament de la Font d'en Carròs. Venen a contar-nos tot el que han preparat per a este cap de setmana, la Gastrofest. Irene, molt bona vesprada, benvinguda a ta casa. Hola, bona vesprada, gràcies per convidar-me. A veure, en què consisteix això? Què és la Gastrofest? Pues la Gastrofest és una fira gastronòmica. Hi haurà food trucks, que estan ara tan de moda, que són caravanes, que cada una prepararà un tipus de menjar diferent. Serà menjar internacional i anirà acompanyat d'un festival que es diu la Coverfest La Font, en multitud d'activitats per a que disfruten tant gent major com menuda i per a famílies i per a tot tipus de gent. On serà? Serà al Parc Tirant i Carmesina. Allí tenim un parc fantàstic, amb vistes espectaculars, i creguem que és el lloc idoni per a que vinga tot el món que està convidat a vindre a esta fira i disfruten del bon temps i del menjar. Molt bé. A veure, el menjar, què estarà? Allí en el parc n'hi hauran diverses caravanes i durant tot el dia? N'hi hauran caravanes, la inauguració serà el divendres a les 7:30 amb una batucada, i a partir d'ahir estaran durant tot el dia, el divendres per la nit, dissabte i diumenge. Ah, molt bé. I bé, estaran allí les caravanes i enmig del parc n'hi hauran unes taules i unes cadires per a que la gent pugui comprar en cada caravana el que desitja. El menjar que vulgui, cada una fa una cosa diferent. Exacte, aleshores, com havies dit, de menjar internacional. Una cosa diferent, i també participen els dos bars que n'hi ha allí en el Parc Tirant i Carmesina, que també faran un menú especial per a aquest dia. I bé, i la gent es podrà sentar i podrà gaudir del bon temps que normalment... Ens acompanya i esperem que vagi tot bé i que la gent gaudisca. Clar que sí. I la part musical, a veure, què heu preparat? Bé. Perquè tinc entès que són grups del municipi. Són grups de la comarca, comarcals. Està obert a grups a qualsevol grup de la comarca que es vulgui apuntar. N'hi ha un e-mail que es diu coverfest@gmail.com, que el grup que vulgui participar pot enviar les seues dades. I el divendres faran una primera actuació, i després, el diumenge per la nit, ja coincidint amb la clausura de la fira, serà la final. Molt bé. Quins grups? O són molts? Pues encara no sé exactament quants n'hi ha, això ho porten la gent de producció de... Però durant tot el dia van... Van a fer-ho el divendres per la nit... I com una semifinal, i després ja el dia... Perquè serà un concurs. Serà un concurs, sí. I aleshores, per la nit, el divendres, aniran actuant? Aniran actuant i després quedaran uns finalistes i la final serà el diumenge per la nit. Aleshores, durant tot el cap de setmana, en el Parc Tirant i Carmesina de la Font d'en Carròs, anem a trobar-nos una food truck, caravanes amb menjar diferent, amb una gastronomia internacional i, a més, amb la música de grups de la comarca, que està les dues coses combinades. Exacte, amb música, i també n'hi haurà un flables perquè els xiquets se puguen passar bé, n'hi haurà cantajocs per la vesprà, i hi haurà un munt d'activitats durant tot el dia. Durant tot el dia, activitats que trobaran des dels més xicotets fins als més majors. Exacte. En la Font d'en Carròs. Per què ho organitzeu, Irene? Pues perquè nosaltres pensem que quan ve el bon temps, la gent té ganes d'eixir al carrer, té ganes de passar-ho bé, d'ajuntar-se amb més gent i en definitiva, de gaudir a l'aire lliure. La idea és gaudir a l'aire lliure en un parc que tenim allí en la Font, que és meravellós, com és el Parc Tirant i Carmesina. Volem que tot el món vinga a la Font i conega el nostre parc, i també que conega el nostre municipi, que és un municipi preciós. El parc no és perquè jo siga de la Font, però és dels millors que n'hi ha en tota la comarca. És un parc molt ampli, amb unes vistes espectaculars. I jo crec que és ideal per a gaudir i sobretot de cara a l'estiu. Aleshores és una festa oberta a tota la comarca i fins i tot més enllà. No és una festa per a la Font, per a la gent de la Font, sinó que preteneu també, i tu com a regidora de turisme, que la gent vagi. Exacte. Nosaltres, jo com a regidora de turisme, el que pretenc és que la gent vinga a la Font, conega el nostre poble, que tenim
un munt de coses per a... Tenim, vull dir, el poble... Sí que es moveu prou, eh? Organiseu un munt de coses allí. Sí. En la ràdio i en la tele no paren d'arribar-nos convocatòries de coses que feu, sí. Eh? De... Fa poquet han sigut les trobades, que van sí, ser a finals d'abril. La trobada d'escoles en valencià. Exacte, ara són, és aquesta fira gastronòmica que esperem que vinga molta gent. I en juliol tens més coses, i no? I en juliol tenim la Rebel·la d'estiu, que ja la vam encetar l'any passat per primera vegada, va tindre molt bona acollida, que consisteix en fer unes rutes turístiques per el casc antic i després n'hi ha una actuació musical. I la gent això ho va acollir molt bé i anem a repetir-ho, anem a fer tres dies de rutes amb actuacions. Uh-huh. I... Sí, la veritat és que la gent està responent-nos molt bé. Que només s'oblide que també hi ha un concurs de xarangues. Exacte. Això com aneu a organitzar-ho? El dissabte, bé, d'això s'encarrega l'empresa que ens porta la producció i que ens porta les food trucks. Uh-huh. Serà el dissabte pel matí, a les 12:30 també, i serà pues, perquè s'apunten també, ja que estem en terra de músics, perquè tenim quantitat de xarangues en la nostra comarca, perquè es puguen presentar i que també animen i que la gent pues, pugui gaudir de tot això. I diumenge de matí també zumba. Exacte, una de les activitats que està tenint molt bona acollida, perquè tota la gent està preguntant i està molt, molt interessada en acudir, és una masterclass de zumba que tindrà lloc el diumenge allà al parc a les 12:30. Serà impartida per Nadia Adri, que és una xica de Gandia que ha treballat en el programa de televisió espanyola Mira quin baila. La coneguem un muntó, és que és sí, una ballarina, sí, de més té una energia i una potència. Exacte. Pues, esa és una de les activitats estel·lars i la gent està, la veritat, que responem molt bé i molt interessada. Això serà diumenge? El diumenge pel matí, sí, a les 12. Molt bé, este cap de setmana a la Font del Carròs, a partir del divendres, cap a les 7:30 de la vesprada, exacte, havies dit, és la inauguració, i fins el diumenge anem a trobar en el Parc Tirantí Carmesina pues, tota aquesta oferta gastronòmica i oferta també de festa, oferta lúdica i fins i tot per als més menuts. Irene, gràcies per haver vingut a haver-nos heu contat, enhorabona per organitzar tantíssimes coses a la Font. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé.